Estimați Señor, que mi salud, hermanos. Es para nosotros, los miembros del Pontificio Colegio Grego de Roma, un gran goig de capvespre celebrar los Santos Misterios, la Divina Liturgia de esta Catedral Metropolitana y Primada. Es un gran goig y agradezco la invitación que nos va a hacer hace unos meses el Señor Arzobispo. Y es un gran goig también porque todos nosotros, aquest matí, hem pogut pregar a fer teatre, el lloc del martiri de Sant Fructuós o els seus diacres, el lloc on ell, d'una manera, diria, forta i profètica, va dir: pregaré per l'Església estesa d'Orient a Occident. Va ser com un anar enrere en el temps. Els cants en llengua grega sonaren novament a la catedral durant una funció litúrgica. La Divina Litúrgia, com és coneguda la missa a les comunitats cristianes orientals, va tornar a estar present entre nosaltres. La celebració greco-catòlica, segons el ritus bizantí, va sorprendre agradablement a les moltes persones que acudiren a la catedral i que no la coneixien. No era la primera vegada que es feia una eucaristia d'aquestes característiques a la catedral, ja que durant l'anterior any jubilar, ara en fa 50, ja n'hi va haver una. I possiblement en temps remots ja haurien sonat aquests cants arran que nombrosos monjos grecs arribaren a casa nostra en el segle VII, fugint de les lluites religioses que ensangonaven aquelles terres, d'on ens portaren, sembla ser, la devoció per Santa Tecla. Un improvisat iconostasi davant l'altar major reproduïa l'ambient de les esglésies greco-catòliques. A la seu, el senyor arquebisbe assistia a la celebració per part del pare Manuel Nin, rector del Col·legi Grec de Roma. Abans d'iniciar l'acte, el pare Nin, revestit a l'estil dels preveres greco-catòlics, va explicar el sentit de la missa segons la litúrgia de Sant Joan Crisòstom. La catedral va revelar una sonoritat insospitada que va donar un aire d'esplèndida majestat als cants que entonaven els diaques i el cor del Col·legi Grec, i que ompliren els cors d'emoció i d'universalitat. Un cop més es feia present el pensament de Sant Fructuós, l'Església estesa d'Orient fins a Occident. La impressionant cerimònia va ser seguida per un gran nombre de fidels, els quals varen combregar mitjançant les dues espècies, pa i vi, d'acord amb el costum grec. Cal dir que prèviament a la celebració, els membres del Col·legi Grec, encapçalats pel pare Nin, un vendrellenc monjo de Montserrat, van visitar el Palau de l'Arquebisbat per tal de complimentar el senyor arquebisbe, el qual els va acollir amb mostres d'afecte i va departir llarga estona amb ells, convidant-los a visitar el palau i mostrant-los l'icona dels Sants Màrtirs que es venera a la capella. També gràcies al pastor d'aquesta església, que és la meva església, que presenta l'església a la qual vaig ser batejat. Gràcies a l'arquebisbe per haver-nos invitat de nou, a tots els seminaristes, gràcies a tots vosaltres, gràcies a l'arquebisbe, i estigueu segur que des de Roma recordarem la pregària del vostre ministeri i l'església de la Roma estimada.